Avui transformarem el vi en aigua. I un cop transformat en aigua, el transformarem en llet. Aquí tenim una solució d'hidròxid sòdic amb fenolftaleïna, que és un indicador que dona un color rosat quan reacciona amb una base. El suposat vi, per transformar-lo en aigua, el posem en contacte amb àcid sulfúric. D'aquesta manera és una reacció àcid-base que es transforma en una solució àcida. Aquí tenim aigua i farem una solució ficant-hi unes gotes de iode. Amb l'àcid ascòrbic, al ficar-li a la solució de iode, fa una reacció redox que converteix aquest iode en iodur, que és incolor.